No vull pagar, és que des del 2004 hauríem estat pagant autopistes i ho trobo abusiu. Saps el procediment que es farà? No, no ho sé. Bueno, ara s'agafarà la matrícula, les dades del vehicle i s'efectuarà una denúncia, d'acord? Molt bé. No, és que el semàfor no està en verd, no puc passar. En verd no. Tu saps que això és una autopista de pago. Ja, però fins que no tingui... He explicat el procediment que n'hi ha que fer i ja pots... Ja, però jo passaré quan el semàfor estigui en verd. Roger, pots vindre un moment, sisplau, a la via contra? És que això és abusiu perquè hauríem de deixar de pagar els peatges. Però vostè sap que agafa una autopista. M'entens? Sí, però a Madrid ja no es paguen i és injust que és... Bueno, aquestes a Catalunya, maco. Sí, però els Això no diners... és Madrid. Almenys els diners d'aquests peatges haurien de Jo ja he servir... explicat el procediment, ara esperarem amb superior. Molt bé. Quin és el problema que teniu? No, que no volem pagar perquè trobem injust que els peatges aquí segueixin pagant, els diners serveixin per les autopistes madrilenyes. Aviam, tu saps en tot moment que entres a una autopista de peatge, aquest peatge l'has de pagar, no? Ja, però ho trobo injust. Perdó? Ho trobo injust. Però aviam, si trobes injust, doncs te'n vas a la Generalitat i te'n vas anar a fer una manifestació i els dius dels polítics catalans que no vols pagar. Jo no pagaré. No, i nosaltres som una empresa privada i aquesta empresa privada com a tal ha d'actuar com una empresa privada. Nosaltres no tenim cap culpa. D'acord, però jo no Si pagaré. la resta d'Espanya no paguen, Sí, però ho troba injust o no? Jo, si em poso al teu costat, sí, oi? Doncs aleshores entendrà que no vulgui pagar. Jo ni soc polític ni entenc de política. Llavors, si vols tirar endavant, ja tens el pas lliure, la vorera tens aixecada, tu mateix. No, bueno, jo quan estigui el semàfor en verd passaré. Vale, adéu. Sí.